Lletra és una plataforma web sobre literatura catalana que s'adreça a tothom que estima les lletres, en català, castellà i anglès. Conté informació, recursos, eines i projectes web que es poden usar a les aules o simplement gaudir-ne. Fa 5 anys vam posar en marxa el projecte Poesia Dibuixada, un projecte audiovisual on hi són presents els i les poetes referents de la poesia catalana clàssiques i actuals, i que ha aconseguit apropar la poesia als infants, als joves i al públic en general. Una poesia representada amb dibuixos artístics de la mà de diferents dibuixants joves i emergents. Els seus vídeos acumulen més de 300.000 visualitzacions. El més vist és Podries, a partir d'un poema de Joana Raspall, que ja han vist gairebé 100.000 persones. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Per a l'aprenentatge a les aules, a Lletra hi trobareu pàgines d'autors i obres. Cada pàgina web és un petit univers que convida a conèixer amb més profunditat cada escriptor i escriptora, qui és i per què escriu, què en diu la crítica. Des de cada pàgina d'autor o obra, es pot accedir també als recursos multimèdia que hi ha de cada autor a la xarxa, que són seleccionats i comentats a partir de la seva utilitat i qualitat. I adreçant-nos a les aules, hem preparat un apartat de propostes didàctiques per treballar a classe. Música de poetes, l'espai musical de Lletra, permet escoltar els millors poemes musicats catalans. Si hi accediu, www.musicadepoetes.cat, hi trobareu un fons immens de cançons musicades pels millors intèrprets, a més de moltíssima informació i documentació sobre la música i la poesia catalana. Lligades a Música de Poetes, hem impulsat noves accions per promoure la poesia i la música en català, com els concerts de Música de Poetes. La innovació és un dels valors presents en el projecte Lletra. Al llarg d'aquests anys, hem impulsat molts entorns web pioners. L'any 2007, quan tot just Google havia presentat Maps, vam crear Topobiografies de l'exili català, on es geolocalitzen les històries vitals dels exiliats catalans de la Guerra Civil per tot el món. Un parell d'anys més tard vam impulsar la Viquilletra, un entorn on milers d'estudiants de Catalunya, País Valencià i Balears han fet servir una metodologia pròpia d'ensenyament-aprenentatge per projectes. Altres projectes web són la publicació digital Argus, on prescriptors de l'àmbit cultural català fan les seves recomanacions digitals, més d'una desena d'exposicions virtuals, esdeveniments anuals com el Dia de la Poesia Catalana a Internet, impulsat per primer cop l'any 2011 i que avui ja és una fita anual recolzada per desenes d'institucions i milers de persones. Més recentment, dins de Lletra, Maria Cabrera i Raquel Tomàs han publicat Massa Mare, antologia digital de poesia de dones. I això només és una breu mostra. Si teniu curiositat, busqueu a l'espai Més projectes del web lletra.uoc.edu. Lletra també recolza la innovació en l'àmbit de la literatura catalana a internet i des dels seus inicis ha impulsat diversos premis, com el Baldiri Reixac, dedicat a la innovació en l'àmbit de l'ensenyament de la llengua i la literatura, i el Premi Lletra, que ha destacat el bo i millor de la literatura a internet des del 2000. A partir de l'any 2020, aquest premi s'atorga a projectes emprenedors que dona resposta a un repte anual relacionat amb la lectura i la literatura, i compta a més, de suport econòmic, amb una residència virtual dins de la UOC. Tot això i molts altres projectes web que descobrireu si us passegeu per lletra.uoc.edu. Es pot desenvolupar gràcies a l'aposta ferma de la UOC per la cultura i per la llengua catalanes, a més de totes les institucions amb qui col·laborem, al capdavant l'Institut Ramon Llull, amb qui tenim un conveni estable des de l'any 2005, per la difusió de la literatura catalana amb els portals en castellà i anglès. El reconeixement de Lletra a la xarxa rau en l'important número de visites als espais que conceptualitza, produeix i manté a internet, l'impuls de nous projectes anuals amb les institucions culturals més importants del país i els premis rebuts, però sobretot en la vocació de Lletra per consolidar-se com a node de coneixement obert al servei de la llengua i la literatura catalanes. Perquè Lletra és una xarxa de persones i institucions plural i molt activa.
Des dels seus inicis, Lletra ha comptat amb la complicitat i col·laboració de centenars d'escriptors, professors i investigadors de totes les universitats catalanes, dels catalanistes d'arreu del món, de la crítica especialitzada i de totes les persones més rellevants vinculades al món del llibre en català. I com la nostra universitat, la UOC, la nostra vocació és seguir oberts a la col·laboració de tothom, oberts a la xarxa, promovent el coneixement obert de la nostra literatura a internet, oberts a les TIC, més recents i oberts a totes les persones i institucions que volen impulsar un nou projecte en l'àmbit de l'estudi, l'ensenyament i la difusió de la literatura i la cultura catalanes a internet. Voleu que col·laborem? Poseu-vos en contacte amb nosaltres i treballarem juntes per construir una internet literària, catalana, col·laborativa i oberta.